sobre aquesta pel·lícula que tant Samantha com jo estem absolutament satisfets. Bé, Samantha, quina és la teva impressió al respecte de tot l'estil de gent que ha vingut només per adonar-nos a vosaltres? Tant Samantha com jo mateix no podem dissimular l'immens afecte que sentim per l'amor que ens constantment ens fan arribar els nostres estimadíssims fans. Per la qual cosa només puc dir gràcies, gràcies i gràcies. Avui és un dia molt especial per nosaltres. Hem vingut a celebrar l'estrena del Terrible Escadachi. Però sí vull deixar constància que entre Samantha i jo hi ha un enorme respecte i amistat treballat al llarg dels anys en què hem fet pel·lícules junts. I això, qui sap on ens portarem.